Sí, compren els comerços locals per dues qüestions. Per una qüestió mediambiental i per una qüestió d'ètica social. Una qüestió mediambiental perquè no he d'invertir cap transport per a desplaçar-me a cap lloc, puc anar caminant, pegant un passeget, i per una qüestió d'ètica social perquè diversificar l'economia, no concentrar-la en grans empreses que poden al final decidir com funciona el mercat. I conec el CADA de fa molt temps, des de xicoteta. El CADA en projectes innovadors estan diversificant també aquest comerç i especialitzant-lo i donant-li molta més qualitat. Està molt bé perquè estem clavant conceptes de diversificació de ciutadania. Els alguaceres han canviat prou d'aquests últims 30 anys cap així i alhora continuen reforçant aquest treball de comerç local. Té molts avantatges, primerament que el comerç local te coneixen. Aleshores, saben molt millor com adaptar-se a tu. Són la gent que t'ha vist tota la vida i te diuen pel teu nom, saben com és ta casa, com és la teva butxaca i s'adapten molt bé a la teva forma de comprar i de ser. La vida que li dona a un poble, la vida comercial, no li la dona una festa. La festa és una cosa puntual i el comerç és una cosa del dia a dia. Per el Facebook, més o menys sí que té prou activitat i sí que van anunciant certes campanyes, certes ofertes d'alguns comerciants i sí que són d'estar al tant. Aquesta sensació de marca. Al final, el CADA és una etiqueta de qualitat i és una garantia de ben fer i de saber estar i comportar-se en el client. Som CADA, el cor del comerç, el cor de la teua ciutat.